inclòs, i ja ho han vist, diuen els terapeutes últimament que les abraçades ajuden a solventar molts problemes i s'estan repartint molts, per exemple, en Manises. Però, com diem adés, també a la província d'Alacant s'han repartit molts xicotes pessics de molts quimpremis, però especialment a la localitat de la Nucia ha caigut pràcticament una sèrie sencera del tercer premi. És a dir, això són molts milions de pessetes. I tornem a la Nucia per a que Mariajo ens detalli quin és l'ambient que està tenint a la seva obra ara mateix. L'ambient, vols que vos ho contes? Que jo crec que només heu de veure, en este cas sí que val més una imatge que 1000 paraules, perquè estan absolutament pletòrics. Enfoca ahí, perquè ells són els milionaris. Són la família Jumilla, com vos contava adés, van anar a Madrid a comprar van anar d'excursió i van comprar 9 dècims d'este número del 2184, el tercer premi. María Jesús, si pots parlar, no sé si pots de l'alegria que teniu. Com se viu aquest moment quan s'entereu de que teniu un tercer premi? Pues en principio pensábamos que era mentira, pero luego cuando ya empezaba todo el mundo a venir y empezamos a decir que sí, ya una alegría muy grande porque encima tocaba a todos los de la familia y me emociono y todo, es que es muy grande la alegría. I les llàgrimes que broten dels ulls. Un dels més amotinadors és este senyor. A ell també li han tocat els 50.000 euros que van per dècim. I ahí veia que estava feliç per ell, però sobretot feliç pels fills està vostè. Muy feliz, muy feliz, muy feliz. Ja el tenen clar. María Jesús, ¿ya teniu clar en què aneu a invertir els diners o què? De momento nos vamos a ir a ver a mi suegra y a mi cuñada para el Mallorca, pasar la noche vieja allí con ellos, que no podíamos ir y hoy vamos a hacerlo. Ahora ya lo podéis hacer. Por lo menos eso. L'alegria que teniu, la sort, teniu sort dos vegades, perquè sou una família amb molta gent i tots teníeu treball, però tots éreu currants. A muerte. Levantarnos a las 6 de la mañana y yo, por ejemplo, cerrar el bar a las 10 de la noche y quieras o no, todos currantes. No, Tu pare, María Jesús, no se ho creia, a tu pare també li ha tocat. Mi padre no se lo creía, mi padre estaba poniendo rodapié y decía que hasta que no terminara que no venía. Y todos llamándole y al final... Com vegueu, així tenim motius de celebració, tenim realment 450.000 motius de celebració con tots els euros que li han caigut a la família Jumilla. La festa s'allargarà hasta ver entrar la matinada que le De maravilla ha estado, de maravilla. Mejor imposible. ¿Se asimila? Mi cuñado, gracias a También. Se lo regalé yo, yo regalé 9 décimos, 9. Ahí tenim l'heroi de la família. Se sent uno quan és com un rei mag. Más o menos. Gaspar. Yo soy como Gaspar. Bueno, podeu comprovar. No cabem ja en el bar sense quedar xicotet, és el bar del centre juvenil de la Nucia. De segur que els menús que comencen a servir a partir d'avui són encara de més categoria, perquè, vamos, un pes i caixina de la loteria. Això es diu pront, però són quasi mig milió d'euros el que li ha caigut a la família. Després tornem, perquè la festa segur que continua. Després tornem, no hem pogut parlar amb la nostra companya Mariajo perquè no ens sentia, però ens ha transmet aquesta alegria, que és el que realment volíem.